Durant el primer terç del segle XX es viuen moments de forta agitació a tot el país, on la població, política i socialment dividida entre dretes i esquerres, convivia en un clima de confrontació permanent. A Cabrils, però, ja existia, des de finals del segle XIX, una societat que acollia totes les persones amb la voluntat d'enfortir l'esperit de convivència i les ganes de conservar les tradicions i la cultura del poble. Aquesta societat era la Concòrdia. Aquesta societat va ser fundada l'any 1891. Aleshores, aquesta societat es veu que devia ser per maneres de pensar o que actualment diríem que aglutinava molta gent i en plan de concòrdia, d'amistat, de coses així. No entrava en política, tenia cabuda tothom allà. Malauradament, el clima de forta confrontació va comportar el fatal desenllaç de la Guerra Civil. Acabat el conflicte, es va establir una dictadura que va aïllar el país de qualsevol contacte exterior i l'Església va recuperar la influència perduda anys enrere. És a partir d'aquell moment que molts aspectes de la societat de Cabrils són controlats pel règim i per l'Església. Primer, esclar, hi havia la doctrina, la catequesis, que ja era un mitjà d'educació. Després, esclar, el rector visitava els col·legis. Els valors transmesos per l'Església foren ràpidament impartits en els centres educatius, mentre que la dictadura establerta s'encarregà de prohibir qualsevol signe referent a l'anterior govern republicà. Entre altres mesures, es va prohibir l'educació en català alhora que s'induïa l'exaltació dels símbols del nou règim. Estava prohibit parlar en català. Volien que fossis en castellà quasi bé tot, no? En el col·legi m'he passat cantant el Cara al Sol cada dia, cada dia, cada dia. Encara el recordo, amb la mà alçada. A Cabrils, com en d'altres poblacions petites, sovint tant els representants de l'Església com els del règim franquista eren persones del poble que coneixien el seu tarannà i la seva gent, fet que contribuí positivament en el restabliment de la bona convivència. Recordo un vicari concretament que ens ensenyava a fer treballs manuals. Va fundar un equip de futbol, va muntar una pista de bàsquet. I llavors també, una part també hi havia les monges, que van fer una tasca educativa bona, ens va ajudar a que molts de nosaltres tinguéssim una formació dintre el que havia llavors bastant digna. Jo he tractat diversos capellans i jo penso que s'han portat força bé amb el poble. L'aspecte econòmic de les persones esdevenia un valor important si es volia ascendir en l'escala social. Per aquest motiu, moltes famílies aprofitaven certs actes públics per a demostrar el seu nivell econòmic a la resta del poble. Per exemple, hi havia els enterros de primera, els de segona i els de tercera. Si era de primera hi anaven 50 capellans, posem a dir. Si era de segona n'hi anaven menys, i si era de tercera només n'hi anava un i para de comptar. Llavors, per exemple, durant la missa, que es feia l'ofrena, l'ofertori que en deien, que la gent agafaven la candela, anaven davant del capellà i feien un besamans en l'estola del capellà i llavors abocaven l'espelma. Els que portaven l'espelma aguantaven la cerimònia fins a l'hora de portar l'espelma perquè llavors se'n anaven a fora al carrer a fer el cigarret. Però com que el temps de portar l'espelma ja veien que la família els havia vist que anaven a l'enterro i ja quedaven això. Molts actes socials giraven entorn de l'Església, on la litúrgia hi prenia un paper destacat, fet que comportava que molts d'aquests esdeveniments tinguessin una durada considerable. La gent que anava a l'enterro anava a la casa del difunt. Però esclar, llavors, si per exemple l'enterro era a les 11, la gent que treballava, com que havien d'anar arreglats perquè no hi anaven com ara que anem amb la roba normal, i havia de perdre el temps d'anar cap a casa seva, arreglar-se, marxar cap a la casa del difunt. Llavors el capellà anava a la casa del difunt, espera que vingui el capellà. Llavors un cop el capellà havia arribat a la casa del difunt i havia fet la cerimònia corresponent, llavors
tot cantant, els capellans cantant pel carrer, i això s'anaven cap a l'església. Llavors, de l'església s'anaven al cementiri. Un enterro d'abans era per perdre tot un dia si havies d'anar a un enterro, quasi bé. Hi havia unes quantes persones que portaven el mort a pes de braços fins al cementiri. La portava a pes de braços, doncs es cansaven. Llavors hi havia uns que portaven una tauleta, deixaven la tauleta i llavors descansaven. Llavors hi havia unes persones que també se'n cuidaven de portar uns ciris al costat. Com havien d'arrencar, deien, endavant les atxes. Les atxes són les espelmes que portaven. Llavors també hi havia una altra cosa, per coses de la política i per coses de sanitat, hi va haver uns anys que els difunts, com ara els entren a l'església, abans no els deixaven entrar, els deixaven al carrer. O sigui que feien les pregàries i el que fos era dintre de l'església i el mort estava allà fora. Llavors hi havia l'assumpte de les campanes. Perquè com hi havia un mort també tocaven. Tothom, com ara era el treball, ja sabien si es havia mort un home o una dona. Pel toc, pel sistema de toc, doncs indicaven si era home o dona, si estava casat o solter. Amb l'Església com a eix vertebrador de la societat, les celebracions litúrgiques omplien el calendari festiu de tot l'any. El Nadal era una de les tradicions més antigues que s'ha conservat al llarg del temps. I llavors, al temps de Nadal, doncs, una de les coses importants que hi havia era anar a cantar l'ofici de Nadal. A la missa del gall. Se celebra el naixement de Crist. Abans la feien a les 5 del matí, no la feien a les 12 de nit. Acabada la guerra la van fer a les 12 de la nit. I llavors també es anaven a cantar els pessebres de les cases, que hi havia cases que feien uns pessebres macos, doncs la gent anava a cantar. Totes les parets de l'església era un pessebre. Ho feien els fusters i molt maco, era molt maco. Llavors, hi havia el gran dinar, i llavors, el gran dinar, el que es podia llavors aquell temps. I es feia l'escudella, la carn d'olla i el pollastre. Tota la gent es matava el gall a casa seva, no feia això d'ara d'anar a comprar regals ni res. A les cases feien a la canalla cagar el tió. Cagava el tió i cagaven les postres. El tió portava les neules i els torrons de Nadal perquè no hi havia per més. No gaire cosa més. Llavors, com ja no hi havia res més, cagava una patata i deien ja està rebentat, ja està. El to de recolliment i solemnitat propi de les festes de Nadal prenia un altre caire el dia dels Sants Innocents. Durant aquell dia, les bromes i ensarronades eren les protagonistes. Posaven llufes a la gent i després duien els trastos de les cases a plaça. A tota plaça. Nosaltres teníem comuna, la comuna a fora de casa. I me'n recordo que sempre ja dèiem, amagueu el tap de la comuna perquè ens l'haurem d'anar a buscar a plaça. Sí, testos i tot, sí. Pues cadires i carros, els carros dels pagesos. Anaven als pagesos, se'ls enduien els carros. Tothom tenia d'anar a recollir el que havia deixat de fora a plaça. N'hi havia que s'enfadaven, perquè n'hi havia que els hi treien el carro a poc a coll i llavors corrien com podien els joves. I després també, no ho havien fet gaire això, però anaven a alguna casa que els hi tenien mania i els barraven la porta. Malgrat els condicionants econòmics, la majoria de famílies de Cabrils intentaven que la nit de Reis conservés la seva màgia, especialment de cara als més menuts. I llavors al dematí a la finestra trobaves el que trobaves, no el que troben ara, no, L'endemà, mira, passaven, deia, mira, han passat els Reis, i esclar, una pepa de cartró que la volies banyar ja se t'arrugava tota, i no, res. Si havíem tingut Reis era perquè el meu germà el gran era molt menyut i ens havíem fet una cuina de fusta. Doncs mira, 4 joguines, els nois un cavall de cartró, uns soldats de plom, coses... Un paraigua si et feia falta, unes espardenyes. I passaven, jo recordo que quan era molt petita, els Reis eren els Reis.
I jo recordo que un dia vaig conèixer el cavall i vaig dir, com pot ser que portin el cavall de Cal Estrany? Si són els reis que venen d'Orient, i com poden portar el cavall? I llavors a casa em van explicar que venien de tan lluny i quan arribaven a Cabrils, doncs venien els cavalls molt cansats i que a les cases de pagès els hi deixaven els cavalls perquè poguessin fer doncs, la cavalcada per Cabrils i poguessin reposar per anar a un altre poble. I això ho recordo molt. Disposar de temps lliure era especialment valuós pels més menuts, que en una època de pocs recursos utilitzaven la imaginació i la traça per omplir el temps de lleure realitzant diferents jocs i entreteniments. Allades i civils, que en dèiem. Ens perseguíem, ens agafàvem, ens tancàvem a la presó, tot el que sentíem a dir als grans ho fèiem nosaltres, oi? Tot a base de coses així, amb espases. Si vèiem una pel·lícula que hi hagués espases, oi? Com per exemple aquestes franceses, Los Tres Mosqueteros, aquella ens inspirava molt a fer espases amb canyes i ens barallàvem així. A cartrons de les capses de misto, les trèiem a la mistura i eren cartrons, llavors jugàvem a curt a córrer, curt a parar, Saltar i parar. Llavors també hi havia la xalanca. Fèiem uns dibuixos a terme, uns quadros, i així a peu coix havies d'anar saltant i, bueno... Sí, a corda, bueno, clar, tot el que es feia de canalla. Llavors també dèiem que era el cavall fort. El cavall fort es posava un de dret, així a la paret, i n'hi havia dos que així ajupits, feien com un burro. I llavors uns saltaven a sobre i llavors deien «Xurro, mediamanga, mangantero», adivina el que és. I si els que estaven així ajupits amb els altres a sobre doncs ho endevinava, doncs guanyaven. Llavors jugàvem allà a la plaça de l'Església i feien uns sotets a la paret i llavors amb la pilota havies d'ensopegar a entrar-la en el sotet i si no, llavors de càstig et feien posar de cara a la paret i els bailets t'acribillaven de cop de pilotes. Llavors hi havia les baletes. Les baletes eren unes baletes petites així, de fang, i després hi havia unes de més grosses que eren els balots, que eren de pedra. I clar, llavors havíem de matar, tiràvem així, i quan em mataves, el que moria, diguéssim, havia de pagar una baleta. Llavors també teníem un costum d'anar, per exemple, quan hi havia una construcció, anar a trencar rajoles amb el cap. Ja que hi trencava més, agafàvem el rajol... La tradició diu que Sant Antoni Abat, protector dels animals domèstics i de càrrega, havia fet curacions miraculoses a animals i persones. Per aquest motiu, era un sant molt venerat, especialment per als pagesos. El dia dels burros. Moltes cases tenien cavall i carro i esclar anava a fer la benedicció. Feien el passacalle. Feien les benediccions, els 3 tombs. Els cavalls i amb els carros ben engalanats. I llavors, més o menys, tota la joventut, doncs anàvem uns quants a cada casa i guarníem el carro. I llavors la gràcia era qui tenia el carro més engalanat i feia més goig. I a casa, com que hi havia bèsties, llavors aquell dia es feia un dinar com que fos per Nadal. I el senyor que venia a treballar per esporgar els pins, el senyor que venia a fer els costals, i tot es fèiem un dinar com de festa major. I llavors es feia ball. Tot i la devoció als sants de bona part de la població, alguns veïns, com en Kier, conegut per la seva facilitat a respondre en vers, relativitzaven els poders divins. Una vegada entrava amb un feix de llenya a l'esquena i entrava dintre casa seva, va tocar un Sant Antoni i va començar a trontollar i patapum, el Sant Antoni va d'això. I la seva dona li va dir: «Què m'ets fet? Què m'ets fet, que m'ets trencat el Sant Antoni?» I ell, amb tota pausa, es va treure la feixina del cap, de l'esquena, i se la va mirar, i va mirar amb ell, el Sant Antoni, i li va dir: «Sant Antoni gloriós, com cony em voleu guardar a mi si no us sabeu guardar vos?»
en Passarell, van trucar a casa seva, la dona d'aquest d'en Passarell, va contestar, qui hi ha? Diuen dir, el Pigot, en Merla, que eren els motius que tenien els que hi anaven. Diu que hi és en Passarell, diu, sí, diu, però diu, és per dalt. Diu, oh, és que venia per Dius, a veure si tenim que anar-hi. Pel seu caràcter pagà, el Carnestoltes va ser una de les festes que més modificacions va patir amb el nou règim. Abans de la guerra, aquesta festa, que era un comiat als plaers que la Quaresma prohibiria, era seguida sense restriccions. Tota la setmana corrien disfresses pel carrer, bomberotes, tapades, que t'espantaven. Ja anàvem a trucar per les cases, ai, qui deuen ser, ai, tanqueu la porta que ja és carnaval i vindran algú disfressat, i que esclar, no sabies qui era. Alguna bruixa, alguna... Abans, amb un sac se'n feia un vestit, coses que no costaven cap diner. Finalitzat el conflicte, la dictadura franquista, no massa procliu al Carnestoltes, posa limitacions a la celebració de la festa. Ara, després de la guerra, va estar un temps prohibit. I llavors, com es disfressaven, abans de passar d'entrar al ball, tenien de passar a treure's la careta per saber qui eren. Tenies de passar primer de tot per dintre de la secretaria d'aquí la Concòrdia, de veure qui eres tu o què i com, perquè no hi hagués mal. La Setmana Santa era el període de l'any que concentrava més activitat litúrgica. Durant aquests dies s'esdevenien diversos actes religiosos que commemoraven la passió, la mort i la resurrecció de Jesucrist. Tot era anar a l'església. Nosaltres sí, anàvem el Dijous Sant, que rentaven els peus a l'església, representava que rentaven els peus i anàvem a la cerimònia aquesta. Anàvem a la professó, per amb el Sant Crist, a passar per tot el carrer, i el dia de la resurrecció, que cantàvem l'ofici. I el que sempre m'ha impressionat són les campanes, que a la mitjanit, a les 12 de la nit, fan aquella repicada de la resurrecció. El diumenge de Rams s'anava a l'església a beneir la palma. Aquest acte simbolitzava la rebuda del poble jueu a Jesucrist en la seva entrada a Jerusalem. Anava a beneir, però ara es porten palmes i palmons, llavors es duia llaurer. I hi penjàvem galetes, que eren senyors i senyores. La gent que no tenia diners, la gent que de veritat no hi arribava, doncs havíem de portar olivera o llaurer. No és que en tinguéssim, no? Però a casa doncs, és allò que, com que era una tradició, doncs era molt bonic poder portar un palmó, i llavors també, clar, el més important era competir. I a veure qui portava doncs, el palmó més llarg, inclús més que el del mossèn. Una tradició molt arrelada a Cabrils durant aquestes dates eren les populars cantades de caramelles. Els cantaires oferien el seu repertori ple de cançons amb referències a Crist a tothom qui ho volia. Llavors sortíem a les dues Pasques, Pasqua a Florida i Pasqua a Granada. Doncs es començava a cantar el dissabte a la nit, doncs quan hi havia hagut ja la resurrecció, el diumenge al dematí i el dilluns al dematí de Pasqua. Demana a quina casa vol que vagin a cantar i anaven... I llavors passàvem unes invitacions a les cases i les cases que volien, doncs no ens la tornaven. I anàvem. I algun, que si no per aquelles coses no volia que anéssim, n'hi havia molts que ens tornaven la invitació i una quantitat, saps? Per haver tingut l'allò de convidar-los. La canalla també hi anaven a cantar per les cases. I clar, això els hi feia gràcia, anaves a les cases dels estiuejants i aquests, clar, com que tenien un nivell de vida acceptable, doncs... Anàvem nosaltres amb barretina, camisa blanca i... Amb l'estandard. I llavors portaven també un fanal, perquè si sortien a la nit portaven un fanal. I portaven allò, aquelles cistelletes, també. I allò pujava i baixava amb una corrioleta a cada cantó, i a dalt de tot hi havia dues cistelletes,
I en allà hi havia qui passava uns quants diners. En ous, però no, els grans dinerons, ous també, però més o menys els ous a la cistella. Els ous eren per fer crema i els diners eren per anar pujant la coral. Diuen que una de les vegades es van trobar que encara hi havia diners a dintre de la cistella, com va anar amunt, el de dalt per comptes de posar n'hi va treure. Quan eren les caramelles, que van de sopar, anem a cantar a casa del cosí, anem a cantar. Amb aquest cosí pobret sempre li feien bromes. Hi havia un cunyat que era molt traçut, de seguida amb el tovalló va fer l'estendard i cap a cantar. I a la tornada, hi trobem les caramelles de veritat. Ja ens tens tots corrent, saltant a l'hort, menys el que duia l'estendard, que no va poder-ho fer perquè anava carregat amb les... Ai, aquella nit vam passar-ho de bé. Tontades d'aquestes que no molestaves a ningú, L'afició al cant estava molt arrelada a Cabrils. L'existència d'una coral vinculada a la Societat La Concòrdia i que portava el mateix nom permetia amenitzar amb les seves cançons diversos actes del poble com les caramelles, ja des de la seva creació uns anys abans de la guerra. La coral em sembla que es va formar el 1928, em sembla. I el 1930 van posar l'estendard, van estrenar l'estendard. Després del daltabaix de la guerra, la coral va reprendre la seva activitat gràcies a la voluntat d'uns quants amants de la cançó. Hi havia en Rogeli, que era el director. Vaig ser el primer director que hi va haver acabant la guerra, jo, de la Concòrdia. Les prohibicions i limitacions imposades pel règim franquista van influir en gairebé tots els àmbits de la cultura. Durant els inicis de la dictadura, la coral La Concòrdia també va veure limitada la seva llibertat d'expressió. Acabada la guerra, llavors van prohibir les corals que cantessin català. Primer ho van prohibir i com va passar un temps, llavors ja va començar a deixar de tocar sardanes. Va trigar molt, les sardanes. Va estar temps prohibida, sí. Al principi sí. Home, van passar uns quants anys, Una de les primeres activitats en recuperar-se durant la postguerra va ser el cant coral, especialment les caramelles, que, pel seu caràcter festiu, concentraven bona part del seguiment popular. El principal eren les caramelles. I tots els homes del poble doncs cantaven a les caramelles. Primer eren d'homes al coro. Jo vaig posar-hi les noies. Ja fa molts anys que és mixta. Després, quan feien una sessió de teatre o una vetllada, cantava el coro. Va haver una bona temporada que es van organitzar sarsueles aquí al Teatre de la Concòrdia. Però després hi va haver un cor parroquial. Per això hi ha molt més cap aquí, Sí. Havien cantat i bé, Hi havia molt bones veus, molt bones veus. La coral rebia algunes aportacions econòmiques voluntàries que ajudaven a mantenir-la i possibilitaven fins i tot que els cantaires fessin una sortida o excursió. I entre totes les cases que havien posat diners, llavors es feia la recaudació i al cap de 2 o 3 o 4 anys, si teníem per anar, per exemple, amb una excursió... Feien un viatge. Això era sagrat. Els primers viatges que vam fer penso que eren a València, a Mallorca. La primera que va fer el coro, jo sentia explicar que va ser Figueres, que va ser un èxit horrorós, perquè, esclar, aquí Cabrils, Vilassar de Dalt, Vilassar de Mar, les dues festes del poblet i dels poblets i para de comptar. I en canvi, no, esclar, va ser una gran festa perquè 30 o 40 persones que anessin tots junts d'un parell o 3 de dies, no sé com s'hi van estar, a Figueres, i va ser un èxit horrorós. Ara ja es va anar complicant, ja van anar a Rússia, ja van... A
A més de les caramelles, la coral també era present en d'altres actes de la Setmana Santa. Aquí, com que hi havia bons cantants i bons aficionats al cant, doncs hi ha una cançó que és molt maca, per diuen el Cruz Fidel. Anaven a diferents indrets del poble, per exemple, dalt de la muntanya, anaven allà i cantaven aquesta cançó i com que era molt melodiosa, doncs se sentia per diversos llocs del poble i allò donava una sensació de recolliment i això, sobretot a la nit, doncs era molt maco. Les celebracions pasquals continuaven amb el salpàs. En aquest acte, el mossèn sortia a recórrer el poble amb l'objectiu de protegir les cases i els seus habitants de possibles mals. Era abans de la Pasqua, doncs passava el capellà per les cases pel poble i tiraven sal i aigua beneïda. O sigui, hi havia una casa concreta que parava una taula i posava un plat de sal i una ampolla d'aigua. I llavors totes les cases del voltant, si érem un carrer i en aquell carrer hi havia 10 cases, feien el mateix, portaven una ampolla amb això. Llavors a les cases feien un altar i posaven a les finestres, tothom posava domasos, no es posaven banderes, es posaven els cobrillits més macos que tenies. I llavors els escolans agafaven un plat i agafaven sal i aigua i feien com una pilota. Llavors aquesta pilota anaven per totes les cases i la clavaven en el dintell de les portes. Tiraven a les parets sal beneïda. Doncs llavors la gent, aquesta aigua que havia beneït el capellà en el salpàs, doncs la tiraven pels racons de la casa, volent significar que es guardaven dels mals esperits. Contra les bruixes. Llavors els escolans els hi donaven a la casa unes fulles de palmera del dia de Rams i llavors la gent amb aquestes fulles en feia unes creus, així estrenades, i llavors això ho penjaven a les portes o en els camps, que deien que els guardava de les tempestes. Els escolans, per saber que venia el salpàs, cantaven una cançó que deia així: «Apa, dones, amaniu el sal i aigua, ous i formatge, viri, ous, els bons ous pels escolans, els diners pels capellans i un garrot de 4 pams per l'esquena dels luterans». Cada casa era com una ofrena, diguéssim. I llavors posaven 10 cèntims o una pesseta d'això. També representava una almoina que rebia dels feligresos, que el rector es quedava aquella pesseta o aquells 10 cèntims. Llavors els ous, que molta gent donava, eren pels escolans, es quedaven els escolans. I l'origen té com a objectiu recordar quan els israelites van sortir d'Egipte, que els hi van dir que marquessin les portes perquè havia de passar un àngel exterminador que mataria tots els primogènits dels egipcis, doncs amb la marca de les cases jueves ens passaria de llarg. Per tal de venjar la mort de Jesucrist, també dins els actes de la Setmana Santa es realitzava el popular acte de matar jueus. Era una cerimònia que en deien l'ofici de tenebres, que es feia el dijous sant a la tarda. Es resaven uns salms i unes cerimònies i anar cantant. Llavors, com ja havia fet la missa, llavors tothom anava amb carraques i feien soroll. Que això representava el soroll que van fer els soldats quan van anar a buscar Jesús. Però clar, la tradició popular ho va transformar en matar jueus. Per què? Doncs perquè els jueus eren els dolents perquè van matar Jesús. Llavors posaven uns taulons. Una fusta a dalt les golfes de l'església. I tota la canalla anàvem picant els taulons, pim-pam, tothom matava els jueus. Hi havia els petits, que no deixaven pujar a matar els jueus, que es quedaven a baix de l'església i llavors amb unes carraques feien així, rec, i amb això deien que els feia mal cap als jueus. Llavors els que havien dalt, que eren els que picaven amb els bastons, aquests els acabaven de matar.
Clar, llavors també, com que això era després de la guerra, bueno, abans de la guerra ho feien, però després de la guerra ho vam conèixer nosaltres. Llavors també té un doble sentit això, perquè doncs, els jueus, en Hitler els va arrasar tots, o sigui que eren gent dolenta, i llavors, esclar, el règim que hi havia aquí doncs era molt afí en el règim de... I llavors també la cosa també anava per aquí. Popularment, dintre l'equació tenia un altre sentit, però la gent no els donava això. Un cop acabada la Setmana Santa, no era fins al dia de Corpus que la litúrgia prenia el carrer, altra vegada, en forma de processons i de cerimònies. Llavors es tiraven flors i el que feien és que a moltes cases, a fora, feien un altar. Posaven un altar i llavors el capellà s'ho treballava, el beneïa, feien professor cap a aquest carrer, cap avall, cap amunt, cap al de sota i altra vegada cap a plaça. Es fa un via crucis a la nit. A finals de juny es celebrava la revetlla de Sant Joan, que, molt propera al solstici d'estiu, es solia festejar a l'aire lliure. Amb el gran foc, sí. Tothom que feia aquests focs, que donaven trastos a la Riera. Perquè totes les cases hi ha alguna cadira vella, ja la guardaves pel dia d'aquest. I veies que la canalla només anaven traginant el dia del fer el foc, a la Riera posar una cadira, una fusta, de tot. El que sobrava a casa, que ja sabien que havia d'anar, la guardaven per aquest dia de Sant Joan. Feien una foguera. No gaires, no de mobles. Que abans es canviaven els mobles així com així, no, Però les revetlles es feien a les cases. Feia foc, petardos i coca. Per Sant Joan es tiraven molt de globus. I llavors la canalla i grans i tots anaven a darrere del globo a veure allò on queia. I no es calava foc. No sé què passava, però no es calava mai foc. Els boscos eren nets. La Concòrdia va ser, des dels seus inicis, una societat de socors mutus que, a partir del pagament d'una quota establerta, permetia a les persones associar-se a l'entitat i de rebre, en cas de necessitat, el seu ajut econòmic o mèdic. La Concòrdia tenia una banyera de zinc que la deixava quan algú necessitava i com que deien que anava bé pel dolor de pedra, les deixaven d'una casa a l'altra. I tothom n'era soci de la Concòrdia. Molt poca gent no n'era. A més de la seva funció com a mutualitat d'ajut, la Societat de la Concòrdia ha estat, al llarg dels anys, un punt d'unió i de dinamització importantíssim en la vida social i cultural de Cabrils. A veure, la Concòrdia era el centre neuràlgic del poble. Allà s'hi feia tot. El ball, el concert, les festes. Va ser teatre, va ser després cinema. La gent s'hi trobava. Prendre un vermutet el diumenge i a fer els homes al cafè o jugar a la partideta. Les reunions. Nosaltres, com anàvem a jugar a futbol i sortíem de Cabrils per dir a tal hora, la Concòrdia. Va ser molt important a la vida del poble. A partir de l'any 1967, l'Ajuntament de Cabrils va organitzar la primera Festa de la Bellesa. En aquest acte, que en els seus inicis tenia com a objectiu promoure l'estalvi i la previsió de cara a l'ancianitat, es retia homenatge als avis i àvies del poble. Es va fer unes quantes vegades la Festa de la Bellesa. Anaven les pubilles i acompanyar els avis. Sí, anaven un net amb l'avi o amb l'àvia i feien la festa. Però molt temps no va durar, perquè molt no hi volien anar. Un dels esdeveniments més esperats per a tothom era la Festa Major. Durant molts anys, Cabrils en celebrava dues, la de Santa Creu i la de Santa Helena, també anomenades popularment Festa Major d'estiu i Festa Major d'hivern, tot i que aquesta última es feia a la primavera. Les festes majors era Santa Creu, la del maig, que és la patrona de Cabrils, i la de l'agost, que és la Santa Helena. La de Santa Creu era l'hivern,
era la que feien a l'Embalat, però després ja el van fer ja a la Concòrdia. Es feien a la sala de la Concòrdia quasi bé tot. I a l'estiu a la plaça amb un embalat. Doncs es feien 3 dies de festa major. Feien el mateix més o menys que ara, les sardanes, els concerts, el ball. A una obra de teatre. Sardanes una miqueta més cap aquí, ja cap als anys 44-45. Esclar, a la festa major d'hivern es feia el ball a dintre de la sala del teatre, no? En canvi, a l'estiu no, es feia l'embalat a la plaça. Ens agradava la de Santa Helena perquè el segon dia era Santa Filomena i aquell dia les noies a la tarda podien anar a buscar els nois a ballar. Bueno, i el concert també els agradava molt, la gent. Que es feia a la part del cafè de la Concòrdia, i anava moltíssima gent, hi anava tothom quasi bé, no? I també els agradava molt un bon dinar. Posaven l'embalat, venien parades, venia un xurrero. Una bona repicada de campanes, hasta anava al terrat a mirar com donava la volta a la campana, i allò sembla que t'estranyia aquí el cor. I per les festes majors feien focs d'artifici molt macos. L'últim dia feien foc d'artifici com ara. Es feien moltes coses. L'embalat esdevenia un element molt important durant aquelles dates, sobretot perquè acollia el ball, una de les activitats més populars durant els dies de festa. L'embalat, a l'estiu el tívoli a la plaça de l'Església. Que en deien tívoli perquè era descobert, i embalat era el tapat, la paraula embalat ja ho dit. L'embalat era tan maco, i que hi havia unes lones amb unes barres blanques i blaves a tot el vol de fora, i el dintre estava molt ben guarnit amb cortinatges, molt de llum, i amb fustes pintades de color, feia molt de goig. I els palcos quedaven en l'aire, tot el vol, i llavors amb uns graons que hi posaven de fusta, i els rengles de cadira fins a baix a l'alfombra. Hi havia una gran catifa a tota la pista, molt maco. És que era molt maco, tot guarnit a dintre, i feien els palcos. Tot el vol i el palco valia més que les cadires, no? Cadires de primera línia, un preu. I segona línia, un altre preu. Feien segons les línies. I llavors ja sabies que tal senyor i que tal altre, tothom, els senyors compraven palcos i nosaltres estàvem amb 3 rengles de cadires que estàvem a sota els palcos, la gent del poble. Bueno, la gent pudiente del poble també en comprava, noi, però la gent treballadora estàvem amb cadires nosaltres. I me'n recordo de la meva sogra, tenia una figuera i els cèntims que en treia de vendre figues ja tenia la cadira del palco pagada. Els encarregats de programar els diversos actes i de vetllar pel bon funcionament de la festa major eren els administradors. Hi havia administradors i administradores. Els nois és el que anaven a buscar l'orquestra i deien tal dia hi haurà això, a tal hora les sardanes, al teatre. Les administradores et feien anar per les cases dels berenejants a mirar si volien fer un donatiu per ajudar a la festa major. Nosaltres érem les que anàvem a pidolar per les cases. I aquells eren els que es cuidaven de la festa. I llavors la gent del poble deien que feien la part. I la part era que del pressupost que costava la festa, doncs, si eren, per exemple, 10.000 pessetes, i hi havia 20 persones i en tocaven pagar 500, que no era tant perquè eren quantitats més petites, però això era, deien, fer la part. I el que volia fer la part s'ajudaven d'aquesta manera a les festes. I tothom ens ajudava molt i llavors, segons els cèntims que fèiem, podies fer més bona festa o no tant. Nosaltres obríem el ball de la nit. Els músics, tothom estava a punt, com hi havia tot l'embalat ple, amb aquella gran lluminària. Nosaltres estàvem a la porta ja a punt, entràvem les parelles i nosaltres obríem el ball. Tu saps què és això? I tothom aplaudint. Saps com el camp del Barça, que tothom això, que et fa aquella emoció? Doncs, esclar, anàvem passant tot el ball, després ja s'hi anava afegint la gent, però això queda present per sempre, clar. A principis dels anys 60, dins dels actes de la Festa Major, es van fer 2 edicions consecutives de Jocs Florals per incentivar la creació literària en català. Havíem fet Jocs Florals aquí també. Acabada la guerra es van fer Jocs Florals.
La visita de forasters al poble era habitual durant els dies de festa. En venien uns de Mataró, que li deien el senyor Martí, que era el que venia a cobrar llavors aquí a l'Ajuntament les contribucions, que era bastant matonet, un matón d'aquells, i portava 5 o 6 o 7 d'altres, que ell era el pagando, amb un taxi d'aquells antics que n'hi cabien 8 o 10. I com eren aquí, es posaven en el ball, ballaven tot el que vulguis i vinga jarana, i començaven a donar cops amb un, cops als altres, i s'armaven moltes vegades unes batalles horroroses. Una de les festes majors, hi va haver una batalla tan grossa, quan van veure aquest patec de bufetades i del que hi havia, la Guàrdia Civil va girar cua i se'n va anar. L'endemà al dematí, l'alcalde era el senyor Carbonell, un home prim, sec, amb una barbeta petita, però tenia uns dallonses que aquest senyor els esperava al mig de la carretera. Diu, ¿a dónde van ustedes? Media vuelta y para abajo. Y diu, caramba, ¿y quién es usted? Diu, pues soy el alcalde de Cabrils. Y aquí el que mando soy yo. Y diga al señor sargento que dentro de una hora yo lo bajaré a ver para hablar con él. Van girar cua i van marxar avall. En tota la festa major no hi va haver Guàrdia Civil, perquè si només els va dir també que venís solamente a pasear y a comer, para eso, venga, para abajo. La festa major era una ocasió especial per lluir. Així doncs, la confecció per l'esdeveniment de vestits i tratges era molt usual. I avui et posaves el millor de lo millor. Tant joves com gent gran, Tothom anava mudat, però mudat, Tot el millor que tenies, i si et feies un vestit el feies per la festa major. Llavors, el primer dia a la nit de la festa major d'hivern, les noies estrenaven vestit, no? I llavors era com un secret, sabia com era el vestit, de quin color era, i era, clar, doncs les distraccions que hi havia en aquell moment, no? Tothom feia el màxim esforç per estrenar vestit, i si no podien estrenar, se l'arreglaven perquè semblés nou. Hi havia propaganda de trajes, un duro no sé com, de propaganda de fer trajes. Llavors sí que tothom anava mudat i ben arreglat, nois i noies. De diners no n'hi havia, què hi havia? Imaginació per poder fer les coses. I que no podia estrenar vestit, la veritat és que tenia un disgust, perquè deien, fulaneta, no ha estrenat vestit. I deien, què ha passat? No deuen anar bé. Jo duia el cabell molt llarg i duia monyos, però per anar a l'embalat me'l deixava anar. I llavors m'hi tirava purpurina. I això aquí, que no ho havíem vist mai. També aprofitàvem perquè les que deixàvem de ser petites i fèiem el pas fent-se més grans, ens deixàvem posar mitges. I el dia que posaves les mitges, perquè si no havíem d'anar amb mitjons, doncs en aquell moment ja deixaves de ser una nena i passaves a ser una jove. I llavors, esclar, per nosaltres era la nostra festa major. I tots els nois, homes i tothom, americana i corbata. Llavors es venien els berenejants i aquests anaven una mica de xulos perquè eren de Barcelona. I va haver-hi un any que van entrar fent un corrido d'un noi i una noia, un noi i una noia, amb la corbata treta i l'americana penjada a l'esquena. Aquell dia no hi va haver-hi ball, perquè van baixar totes les cadires, perquè els del poble van dir que no se'ls en reien i allò va acabar com el Rosari de l'Aurora, encara que era la tarda, de què es demanava, per favor, és la nostra festa major, doncs anem amb americana i corbata. I que no vinguis amb americana i corbata, bueno, però que te n'enriguis, aquí els homes del poble no ho van tolerar-ho i me'n recordo que hi van haver bufetades de valent. Les orquestres que solien cert reconeixement eren molt sol·licitades arreu, ja que la tria adequada i la bona interpretació del repertori tenien l'èxit assegurat. Llavors tocaven balls d'aquells que ens agraden a nosaltres. Amb el ball no hi entès mai res. M'agradava sentir, si venia una orquestra bona,
sentir una orquestra bona. Les orquestres més bones que hi havia en aquell moment també les teníem nosaltres aquí. Venia la Caravana, el Bonet de San Pedro, que cantava aquella Paisajes lindos tiene Mallorca. Després va venir a cantar el Duo Dinámico també aquí. Ja feia molt d'anys que hi havia el costum de llogar l'orquestra, la principal de Barcelona. També hi havia la principal de la Bisbal, però vull dir, sí, orquestres del dia venien, sí. L'afició al ball sempre ha despertat molt d'interès. Per aquest motiu, a més del fet durant la festa major, se n'organitzava sempre que era possible aprofitant qualsevol esdeveniment o data rellevant. Al local de la Concòrdia s'hi feia ball habitualment. Però abans eren els típics balls de les festes majors, verbenes dels carrers, carnavals. I llavors en feien també per Pasqua, per Sant Antoni dels Burros. Aquí es feia ball en la sala aquí d'aquest local de Concòrdia. A l'estiu, per exemple, en feien en manubri. Ja el teníem aquí llogat per tot l'estiu. Allò també ens era una gran festa com arribava el manubri. La major part del repertori de l'època era pensat per a ballar en parella. Els valsos, els tangos, el pas doble, el ball del fanalet, el ball de la flor, portaven una flor, el ram. Jo, quan vaig pujar aquí, que llavors era promesa, em va cridar molt l'atenció una parella que jo normalment la veia a l'estiu en el Tívoli, que es deia la Maria Rosa Puig, amb el seu home. Ballaven aquella parella, semblaven fet Esther i la Princesa Roger, per mi, El meu marit i jo havíem sigut molt balladors. Abans de començar la ballada, era habitual que els nois i noies acordessin prèviament els balls que ballarien. Ja teníem els balls compromesos, de la tarda, el pas doble, el focs, el vals. Sí, s'apuntaven. Apuntaven un llibret i els apuntaven. Aquest ball em balles amb mi, aquest el balles si demanava abans. Normalment, ja quan un ballador sortia a buscar la noia, ja havia quedat. Ja no tenia por que li donés carbassa. Ja teníem, més o menys, esdevenies amb un, ja et deia, guarda'm aquest, guarda'm l'altre, i ja. La biblioteca no, estic encarregada ja el tinc encarregat. I deien, amb aquell no hi vull ballar, que és un patata. Per poder assistir al ball, entre d'altres activitats, era costum que les noies anessin acompanyades per algun familiar o per amics de confiança. Una vegada vaig pujar jo aquí, no eren promeses, amb una amiga i em va haver d'acompanyar la meva àvia. Amb la iaia, la meva àvia, sí. Si no, no ens haguérem vingut pas a ballar. Anaven al cine a ballar i que els pares les portaven molt així, les noies. Es quedaven en el poble i a les 10 a casa, Teníem que ser a les 10 a casa, tant si havies vist la pel·lícula com si no l'havies vist. Les mares acostumaven a ser les encarregades d'acompanyar les filles al ball i molt sovint aprofitaven l'avinentesa per exercir cert control en el comportament de les seves filles en aquell ambient festiu. Mira, estava al vol de les cadires, els joves de davant i les mares de darrere. Mira, que això no va. I dèiem, vols dir, aquella balla molt amb aquest. Mira, et diré, eren promesos amb el meu home i van tocar un ball que en deien el ball de la patata, que era posar-te una patata al front i la parella amb el front aguantar aquella patata. I me'n recordo que la meva sogra, quan ens va veure a nosaltres sortir, anava dient que poques soltes, que poques soltes. Abans hi havia més, bueno, suposo que sempre hi ha hagut coses d'anar vigilant, però potser sí que abans es anava dient, mira, aquests sembla que ballen molt, a veure, deu haver alguna cosa. El ball era un bon lloc per relacionar-se i, en alguns casos, començar a festejar. Si la cosa prosperava, era costum d'oficialitzar el compromís. Cada un feia el que podia. Els que ballaven tenien més i enraonaven més. Llavors sí, ballaves, en els balls ballaves més amb aquell noi, sorties amb aquell noi, però fins que els pares no anaven a demanar la noia a formalitzar la contracte,
No. Els pares d'ell anaven a demanar la noia. Si anaven a la casa de la noia, portaven l'anell i feien una mica de guateca, galetes i moscatell, i llavors ja era oficial. Ara, de fet oficial a casar-te, 4 o 5 anys més. Un va anar a una casa a demanar la noia, la mà, demanaven la mà de la noia. Diu, home, la mà no, perquè no li tallaré pas, si la vol tota, però la mà no. Ja des dels seus inicis, el cinema va ser una activitat que generava molta expectació. Jo les que recordo més són les mudes encara, que no hi havia cine sonor, que hi sortien Charlotte, en Pamplines, El, i així, oi? Per cert que hi havia un de Vilassar de Dalt, un xicot, que dèiem en Cervera. O sigui que aquell anava tocant el piano mentre anava a la pel·lícula, oi? I a vegades es mirava el cine, ell també, i segons si hi havia, per exemple, una guerra, canonades i coses així, ell també era al piano, i ens feia riure. De tant en tant, Cabrils rebia la visita d'un cinema ambulant. Venia 3 o 4 vegades l'any. Es veu que anava corrent tots els pobles. Agafàvem un tamboret, perquè cada persona tenia que agafar un tamboret, i cap a la plaça de l'Església a veure la pel·lícula. I allà, aquell home allà amb una feinada, amb la màquina, també. Ara hem de descansar perquè s'ha escalfat massa, la màquina botifarrera, i era allà, esperant que es refredés. Ho passàvem molt bé, molt bé. El cinema de Cabrils, que es feia a la Concòrdia, va compartir les pel·lícules durant un temps amb el cinema de Vilassar de Dalt. Feien cine a la Concòrdia, que el meu germà també s'havia cuidat, el gran, junt amb un que feia anar a la màquina del cine de Vilassar de Dalt del Casinet. Llavors vam posar cine aquí, que un amb la moto anava portant els rotllos d'aquí cap allà. Començava a les 5 de la tarda i feien 2 pel·lícules. A casa han sigut molt pencaires. I llavors recordo que a mi la mitja part, el dia abans tornàvem cacauets, avellanes i pinyons, i els posàvem en paperines, i recordo que la mitja part del cinema havia de vendre això per recollir algun dineró, no? La gent de la zona escollia el cinema on anar en funció del programa ofert, encara que això suposés desplaçar-se a un poble veí. Perquè llavors també anàvem a Vilassar de Mar, que també al cine, al Círcul, que feien 3 sessions contínues. Jo el que me'n recordo, que jo havia fet de barber també, se'n anaven el dissabte en el cine, en el casinet de Vilassar de Dalt, que li deien, plegaven a les 2 i a les 3 de la nit moltes vegades, perquè se'ls anava la corrent i llavors molta gent ja de Vilassar de Dalt ja se'n anaven a dormir i deixaven la pel·lícula. Però els d'aquí n'hi havia 2 o 3 d'aquells una mica fanàtics que volien veure la pel·lícula i es quedaven fins que tornava la corrent i a vegades estaven mitja hora a les fosques dintre la sala també anant explicant o cantant o així esperant que tornés a venir la pel·lícula. Però com arribaven aquí, que eren moltes vegades a les 2, llavors es tenien d'anar a afaitar i a tallar el cabell, si el que rebia era el barber. Teníem d'estar fins a les 3 de la nit moltes vegades treballant. No hi havia horaris, en aquell temps no hi havia horaris. Molts actors i actrius de l'època assoliren gran fama, sobretot els que participaren en grans produccions nord-americanes. Sortia en Fred Choctone, sortia en Carregable. Recordo Gary Cooper, Steve Granger, més cap aquí en Rock Hudson. Sé que ho dic malament amb el nom, però de la manera que ho pronunciàvem, no? Elizabeth Taylor, la Janet Leigh, el meu era en Gary Cooper. Recordo encara el cine en blanc i negre i després el cine de color. El pan nuestro de cada dia,
penso que ho vaig veure aquí. Me'n recordo, doncs no sé, d'haver vist La dama de les camèlies. Sí que me'n recordo que una que m'agradava molt, que la feien Robert Taylor i la Loretta Young, que es deia Esposa anònima. I llavors em recordo que ens agradaven les pel·lícules de plorar, i quan la pel·lícula feia més plorar, doncs més bé es passava. Hi havia uns dramons, bueno, impressionants. La gran capacitat de difusió que tenia el cinema no agradava al règim franquista. Per aquest motiu, moltes pel·lícules eren censurades abans de ser projectades. Hi havia una bona censura, sí. Quan van fer aquella pel·lícula que de vegades l'han fet a Mogambo, que feien veure que la Grace Kelly era la germana per comptes de la ser de la... Bueno, perquè hi havia una mica de cuento i llavors m'encarregava. Però vull dir que ens feien que hi havia retallades, sí. L'aïllament cultural que es va patir durant els anys del franquisme feia que moltes propostes cinematogràfiques aixequessin un gran interès. Home, i tant. Llavors, només quan vam fer la Hilda, allò que com treus que es deia el guà, això hi havia gent que anava 2 i 3 vegades a veure la pel·lícula per veure com treia el guà, aquell guà, allò tants de... Sí, i tant. La gran capacitat divulgativa que oferia el cinema, però, va ser ben aprofitada per emetre propaganda i enaltir el règim franquista. A través del Nodo, un noticiari creat per la dictadura, es controlava la informació que el govern volia difondre. Sí, sempre. El Nodo, sempre abans de començar la pel·lícula, sempre hi havia el Nodo. Sí. És el que t'enteraves del que passava, perquè si no, no sabíem res, no hi havia notícies, si no escoltaves la ràdio no sabies mai què passava. Era les notícies que donaven del règim que hi havia en aquell moment, no? I tant. L'home del Nodo no te'n podies desfer. Unes quantes generacions de cabrilencs i de cabrilenques s'encarregaren de transmetre i de conservar l'afició teatral al poble. Així doncs, des d'abans de la guerra ja es feia teatre a Cabrils vinculat amb alguna de les societats existents. Abans hi havia la Concòrdia i una que deien la Constància, i llavors la Constància va ser absorbida per la Societat de la Concòrdia. Molts dels que formaven part d'aquest grup teatral ja van passar al grup de la Concòrdia. El grup de teatrals va anomenar Teatre Cabrils. Aquí també hi havia molts estiuejants, i aquests estiuejants també es van muntar el seu propi teatre. Se'n van anar a la guerra i va quedar parat. Tant el règim franquista com l'Església no veien amb bons ulls certs comportaments socials ni artístics. Per aquest motiu, durant uns anys, homes i dones no podien actuar junts en les representacions teatrals. Que moltes de les obres que es feien, com que pel que fos, per la censura que fos, ho feien amb dones, amb homes només. No hi havia dones. Per exemple, van fer un Tenorio, que només hi havia homes. L'afició al teatre es va recuperar durant els anys de la postguerra i va seguir durant els anys següents. L'afició al teatre, doncs, aquí no s'ha perdut. Després de la guerra, tornar a reemprendre les activitats. Aquí hi havia un secretari que era molt dinàmic. Provenia d'una companyia de faràndula i va agafar 4 dels aficionats i ho va tornar a tirar endavant. També va fer sarsuela. Però tot a base dels aficionats d'aquí, Venia algun de foraster a ajudar, oi? Perquè aquí vam tenir la sort que hi estiuejava dues personalitats del món de la música i del cant, que un era el mestre Rafael Martínez Valls i un altre era la sopran Mercè Capcir. Hi havia gent així una mica... I llavors aquests també feien teatre amb els del poble. Feien el Tenorio cada Tots Sants. Havia fet la Dida, havia fet el Pati Verd. El Nadal als Pastorets. Teatre se'n feia molt. Aquí hi havia les germanes dominiques, aquestes organitzaven també teatre, tenien un teatre en el seu local.
hi havia una hermana que deia l'hermana Rosa que ho portava. I moltes generacions de joves d'aquí, que majoritàriament noies, doncs havien actuat allà i llavors d'allà ja passaven al Concòrdia. Un altre capellà que hi havia va agafar uns quants joves i van crear un grup que se'n deien Joventut i Fantasia, que feien unes representacions, però no eren de cara teatral, més aviat eren musicals. Posaven el disco i ells feien veure que cantaven. Però bueno, estava molt més representat. I d'allà en van sortir molts casaments, Anys enrere estaven preparant una obra de teatre i resulta que el dia abans de la representació el primer actor es va posar malalt. Què farem ara? Suprimim? No podem suprimir, ja tenim les entrades vengudes, ja ho tenim tot preparat. Hem de buscar un altre que ho supleixi. Van amb un, a buscar amb un, aviam si ho volia fer. Home, si jo no he fet mai teatre, jo ara no estic, no sé el paper, què vols que faci? El van convèncer i diu, home, tu mira, tu no has de fer res. Tu surts allà i tu has de dir el que digui l'apuntador. I quan l'apuntador acabi, tu acabes. El van convèncer, sí. Surt, comença a dir el que ha de dir, pum, i ha acabat. I es queda allà a l'escena, perquè ell havia de sortir però es queda a l'escena. Llavors el puntador deia, però surt, i l'altre, surt, però què fas aquí? Però què fas aquí? Però animal, però cap de fava, fica't dins! Que no has vist, clar. I ja per això els pobles de la rodalia ens coneixen per això. La comèdia de Cabrils, cap de fava, fica't dins. La pràctica de l'esport concebut com una activitat saludable pel cos i per la ment va ser una influència que va arribar de l'estranger i que a poc es va anar integrant a la nostra societat. A Cabrils el futbol el van iniciar un grup d'aficionats sense disposar de gaires recursos. Hi havia un equip normal. Bueno, era molt de poble. Me'n recordo només que com ara cobren tants milions, aquí de moment no cobràvem res, com a tot arreu de pobles petits. El que tenia una pilota de futbol era un miracle. A més, tot el que et donaven era, a la mitja part, una graciosa. I si et donaven alguna patada forta, tenies d'anar al metge. Si tenies d'anar al metge, te'l tenies de pagar tu. De tots els elements que defineixen la riquesa d'un poble, el llegat cultural i la capacitat per generar activitats socials són, probablement, els més destacables. Conservar i transmetre tots aquests valors ha estat la voluntat de moltes generacions que han mantingut del passat allò que és bo, que ens ensenya i que ens ajuda a construir un futur millor. Si no donem l'esquena a aquesta herència, probablement farem que la nostra cultura sigui més rica. Ara es fan molts més actes que llavors, però no són tan participatius. Potser és perquè abans no tenien tantes coses i ho valoraven més. Com que no hi havia res més. Però abans eren més lluïdes i més participades. Sí. Aquell ambient que hi havia abans... Ha canviat molt. La gent té cotxe, s'escampa abans, no hi havia cap vacances. Si es feien 2 dies de vacances, que no existien, però et quedaves al poble i on t'anaves? A la Concòrdia. Com que el poble era petit i poques coses hi havia, doncs
La gent es buscava coses per distreure's. No necessitàvem gaire gran cosa. Jo, a la meva època, trobo que ens divertíem molt amb res. Entre xistes i bromes i acudits i moltes coses, disfrutàvem d'aquesta manera. Em van comprar unes bambes a casa. Les trobava tan maques, amb aquella olor que feia, que cada dia l'anava a destapar la capsa per olorar-les. I escolta, i amb una alegria aquelles bambes. Tot ens feia alegria. Els que ens hem arreplegat de la meva edat, per exemple, hem trobat un canvi molt gros. Com la nit i el dia. La gent estava més unida abans. Anaves pel carrer, coneixies a tothom. Ara no coneixes a ningú. I ningú es vol lligar per res, ara. El món ha canviat, també. És diferent. Poder abans estàvem una mica massa atibats i ara hi ha massa llibertat i veig que el jovent van massa deixats. Jo em fa l'efecte que també segueixen una moda. Perquè com ara aquests que van amb aquests calçots que el cul els hi toca el genoll, aquests si han d'apretar a córrer la feina que tindran. Perquè no poden córrer pas amb aquelles calces. Que hi ha mals esquartos. Tot és massa ara. Jo m'agradaria que fos com abans, molt.